Avui se celebra el primer dia mundial de les malalties rares, també anomenades minoritàries o poc freqüents. N'hi ha 100.000 de catalogades i només a Catalunya afecten 400.000 persones. Per donar-les a conèixer i fer una feina de sensibilització social i divulgació, la Marató de TV3 d'aquest any estarà dedicada a aquest ampli i divers grup de malalties. Els pares de la Noèlia van estar un any amb pediatres preguntant què li passava a la seva filla de 4 anys, però ningú sabia el diagnòstic. La nena reia molt sovint, tenia les extremitats molt rígides i només dormia 1 hora i mitja. La resposta la van trobar els neuròlegs. La Noèlia tenia el síndrome d'Angelman. Oímos esa palabra y nos quedamos diciendo, bueno, ¿y qué es eso? ¿Qué es ese tipo de enfermedad? La doctora nos lo fue explicando y fue cuando nosotros pues nos hundimos completamente. Porque tú esperas que tu cría tiene algún tipo de problema, pero no el grado de esta enfermedad. El síndrome d'Angelman és una malaltia considerada rara o minoritària. Són malalties que només afecten 5 de cada 10.000 habitants. El que les fa comunes és la seva raresa. Això fa que sigui difícil de fer un diagnòstic a nivell dels metges, de trobar tractaments eficaços, com que hi ha pocs pacients, tant a nivell farmacològic com en altres nivells de tractament, com podria ser psicològic o fisioterapèutic, ortopèdic. Síndrome de Williams, de Rett, d'Angelman. Hi ha més de 100.000 tipus de malalties minoritàries i més de la meitat s'inicien a la infantesa. El 80% són d'origen genètic i de moment no tenen curació. Sí que es pot millorar molt la qualitat de vida del malalt i dels seus familiars amb un tractament farmacològic, dietètic i psicològic.